allí podem dir que és com l'esperit realment d'aquest castell. No? Estem parlant del fill de Mujahid, que amb l'afany de conquerir i d'expandir el que és l'Iani, és a dir, el regne de Dénia, va annexionant terrenys. Això implica també un perill, no? A nivell de que fa a la postura dels cristians respecte al creixement, no? De la taifa. Aleshores ell, diguem que és captiu dels cristians i des d'aquest exili forçat ell va enyorant aquest regne en l'horitzó, que és el que dona títol, i d'alguna manera va agafant forces per al retorn, no? Sense saber que en tornar no tot estarà com ell creia. I ahí és un poc, diguem, el germen de la història. Bueno, principalment la inspiració ve per Dénia, la ciutat de Dénia, i el monument emblemàtic, principalment, que és el castell. I, bueno, no sé, sobretot portar-ho a lo que és la part marítima, que no és actualment com està, però bueno, en representació a la història que es parla en el llibre, també crec que, bueno, em va inspirar prou per a fer-ho des d'aquest punt.